Bisbat, si la gent la veu amb bons ulls, si el Bisbat... Quina és l'opinió del Bisbat, si és que se sap? A veure, la cosa seria com a edifici, o sigui, arquitectònicament està molt ben valorat, perquè esclar, això nosaltres, doncs, i és molt de joia romànic i tot això, i per tant, molt bé. Pastoralment, clar, és que no hi ha gent, vull dir, és una parroquieta d'aquestes que han anat disminuint això i seria d'aquests tot, Sí. La continuïtat religiosa que té Sant Cugat, quan s'hi diu missa, si hi ha gent... Sí, doncs això són cases, sí, que ara es diu moments puntuals, perquè no... O sigui, es va deixar de dir la mateixa gent al matí, últimament anaven 4 persones, ja abans de venir aquí. Quan jo vinc l'any anterior i ells mateixos ho van dir, no cal que vingui a missa, perquè clar, són 4 i si algun dia un fa això, o sigui, per manca de gent es va deixar. Llavors hi va moments en les festes, que això ja ho direm, llavors quan hi va en part Nadal, parlant, festa major, tots anys, sí. Llavors encara hi ha un altre dia que anem allà, que és per Sant Pere, la cata de Sant Pere, la festa que és curiós com aquí, o sigui, aquí hi ha una capelleta allà a Can Soler, dedicada a Sant Pere, i llavors el dia de la festa de la cata de Sant Pere, la cata vol dir, doncs, la cata seria Sant Pere com a papa, no? La cata, doncs, el seient, això, al febrer, hi diem missa, i després per Sant Pere també la diem allà a l'ermita aquesta, no l'ermita, la capelleta allà anexa a l'església de la casa, Almenys hi ha un enterrament, fem allà alguna vegada algú va fer algun bateig, o si són gent provinents d'allà, bueno, descendents d'allà, els pares, els avis són d'allà, i casaments en aquest cas suposo que també, pel fet de l'edifici de l'església, també se'n deu fer, la pastoral és aquesta. Llavors, doncs, la resta de coses d'atenció pastoral que fem des d'aquí, vull dir, si hi ha algun criu que vol fer la comunió, com crear el col·legi, també hi ha aquí a la Canalla, si hi ha un enterrament, si hi ha això, doncs ho fem nosaltres des de la parròquia. Sobre la vida religiosa d'allà a Sant Cugat, patrons, festes, eucaristies... Seria això per 27, penso que és el 27 de juliol. És la festa major, festa gran també d'allà, i després els altres dies que t'he dit, aquests dies de Sant, de Nadal, ja... Festes senyalades, no? Sí, aquell dia llavors la gent, clar, o sigui, ho havien suprimit feia un any, llavors el primer ho van demanar, vindrà per Nadal, devia ser, perquè per Tots Sants sí que dic, però si hi ha gent, sí, si quedem, sí, un dia sí que vindrem, ja vindrem, sí, una colleta de gent, tant els que residents allà, que són pocs, com els fills que són casats a fora i ja tenen família, això, i també, mateix l'altre dia, home, és una quantitat que és relatiu, això, no? 25 o sigui, 30-40 persones a la base era poca gent, ja s'han trobat que hem considerat que era un nombre considerable, sí, 75 o 40 persones al vespre de Nadal, perquè esclar, el que és missa d'aquí a Nadal, llavors el portem, vam fer el cert de la tarda, sí, doncs es fa... El que sàpigues sobre la vida religiosa de Sant Cugat? Bueno, és que una mica és això, la vida religiosa, doncs ara estic parlant de la però fins 40 anys a davall, doncs clar, la gent residia allà, la gent vivia allà a les cases, doncs hi eren fidels complidors de missa, els diumenges, i clar, la gent ha anat marxant, ha anat morint, queda més poca gent, clar, allà per falta de gent doncs ja no s'hi va allà, però quan s'hi va, doncs la gent
participa igualment i quan no s'hi va, doncs la gent d'allà, sobretot la gent gran, la gent més gran que poden desplaçar-se i això, doncs van a missa allà on fan, que normalment és aquí a Navàs o Navàs per proximitat seria això, fa les seves festes, que és el que hem dit abans, els seus patrons, celebren sobretot que els patrons de Sant Cugat, ja ho hem dit. Llavors, aquests dies grans pel poble cristià, com és Nadal, com és Pasqua, rams, fem rams, tots sants, i això, hi anem i participen i no deixa de ser com a tants altres llocs, amb aquesta davallada que hi ha i que hi ha hagut i que va havent, però que els llocs rurals doncs es conserva més la pràctica religiosa, ja si va tant és perquè no hi ha gent, perquè hi ha poca gent, però seria això. Altres punts a destacar o n'hi ha més o Sobre la vida religiosa? sobre el tema religiós, jo no en sabria més, fa 2 anys que som aquí, però no, vaja, no, perquè si hi hagués més coses sí que... Hi ha un detall d'aquest simpàtic, vull dir que és la tradició aquesta que en molts llocs de pagès o llocs fa, és quan s'acaba, que les priores o com en diguin, les senyores, normalment són senyores, no? Encara que més durant cada any es canvien, saps? I llavors allà al sortir de l'església parteixen un remès de flors o un de callet o això i bueno, la gent tira alguna moïna, però les flors moïnes sinó com a detall. Vull dir, això és bonic, això, perquè és una cosa de comunicació, proximitat, això. Sant Cugat, Sant Cristòfol també se celebra, veiem els cotxes també, però es fa, com que s'escau al final, Sant Cristòfol és el juliol, el 10 de juliol normalment, i la festa és cap al final, per Sant Cugat, llavors el dia de la missa, a la missa de festa major, aprofitem això. No passen els cotxes perquè allà és una mica desevident, però bueno, no és allà a la porta i no passa tot el cotxe a l'aigua, no? Vull dir que això també es conserva. I jo no sabria dir res més, almenys en aquests 2 anys d'experiència que porto, és això. I de fidels a les festes, rams o per la festa major, parlem de 30 persones o més? 40, sí, més, sí. No comptes, però clar, ho veus a sobre, l'església aquella plena, no, més de 30, més jo dic 30, però jo tiraria més de 40-50. Una mitjana de 40-50 persones, no sé. I és bonic perquè hi ha totes edats, representen l'expressió del que és l'església i la comunitat, gent gran, gent vella, gent gran, gent relativament jove, pares joves, o crios, si n'hi ha, fins i tot alguns adolescents, i són allà, però clar, és allò que ja venen la família, que tant si diuen allà com si diuen per aquí avall, doncs es desplacen tots aquell dia. Sí. I participar, clar, és més fàcil també quan és així, més poca gent, més proximitat, i més caliu, i sí. Llàstima això, que es va perdent perquè la gent o es va morir o van marxar, clar, el pagès ja sabem que no s'aguanta gaire allà on seus orígens, s'aguanta per necessitat, i perquè clar, no hi ha llocs de treball, no hi ha... Sí que ja ho veu, els que tenen les cases grans aquestes de terres i això sí que hi són, però el jovent, per estudiar, allà fora, com van estudiar, no, això passa, com s'ha estudiat, doncs allà on troba feina. I sobre la seva opinió sobre Sant Cugat com a rector, què n'opina? Bueno, és que una mica potser ja ha anat sortint l'opinió sobre Sant Cugat,
Què vols dir Sant Cugat? Com a rector, si li sembla que és una parròquia que encara es manté, tot i les manques de fidels. No, és el que anat dient, no? Són d'aquestes parròquies que han anat disminuint molt per tot això que hem anat dient, i per tant, home, es manté així perquè fem aquests serveis mínims però bueno, nosaltres tenim clar, quan dic nosaltres vull dir els catalans, perquè vull dir, tenim clar que mentre hi hagi un grupet reduïdíssim, nosaltres anirem fent els serveis que calgui. Sí, doncs en aquest sentit, no? Vull dir que s'ha de reduir molt, estem ara en un moment doncs així, però ho anem fent, sí, ja passarà. Això és un pronòstic com a tot, com totes les esglésies en general, això que diem tant, són gent gran d'aquí 10 anys, 15 anys, si hi haurà les esglésies. Per lògica humana, poca gent, perquè esclar, però bueno, això ho apliquem allà i a Navàs i a l'Empenta i a Barcelona, bueno, al final hi ha més gent perquè hi ha més, però vull dir, els bisbats aquests nostres rurals, això es va veient tot, i la gent l'estan, la missa, l'assistència a missa l'estan mantenint la gent de 60 anys amunt i de 70 amunt. Si anem fent càlculs, doncs dius, bueno, d'aquí a 10 anys, aquesta gent que tenen 70 anys en tenen 80, o d'aquí 15 anys en seran 85. 85 ja, molta gent ja no pot voler residir, ara ja passarà, sí. Tant allà dalt, a Sant Cugat, doncs també deriva el mateix, i ara els que venen, però són gent grans i bueno, gent gran. Quan venen, allò que he dit abans de moments puntuals, no són només gent gran, són gent de tota mena, per tant aquest estil suposo que sí que ha continuat allà. Mentre hi hagi un capellà que pugui anar a dir missa allà, doncs suposo que en aquest estil que és 4 vegades l'any o 5 vegades l'any en festes molt puntuals, jo suposo i espero que això que anava mantenint, sí.